La Covid-19 ha marcat la segona edició dels Jo vull vull que Cardedeu tingui els pressupostos participatius del municipi. Aquests es van haver d'ajornar i ara s'han posat en marxa de nou. A la presentació d'aquests pressupostos s'ha fet una valoració dels anteriors i de les coses que es poden millorar, com per exemple la diversitat en els perfils de les persones participants i en les propostes. Intentar que hi hagi nous públics, que arribem a aquella gent que no acostumem a arribar i que participi aquesta gent que normalment no se sent interpel·lada a participar. Això és un gran repte, no hi ha fórmules màgiques, però ho intentarem. Fer un filtratge de les propostes, que les propostes arribin molt més definides i que això ens ajudi als equips tècnics a poder desenvolupar la seva tasca, perquè penseu que quan els arriben els pressupostos participatius, les tasques habituals de l'Ajuntament també hi són i no es poden deixar de fer, no? Hem de rendir comptes de què està passant amb els projectes que la ciutadania ha decidit que s'han de tirar endavant i hem d'anar fent aquest rendiment de comptes i que la gent sàpiga en quin punt estan, perquè és una cosa que no hem fet. La Comissió Ciutadana, formada per representants d'associacions veïnals, entitats i ciutadans, tindrà un paper clau en totes les millores i una de les propostes que ha fet és poder seguir el procés dels pressupostos a través d'internet i marcar un calendari aproximat. En aquesta edició, els 400.000 euros aniran destinats a propostes exclusivament de la ciutadania i també es tindran en compte les no seleccionades en edicions anteriors. Una novetat d'enguany és la vinculació amb d'altres projectes de participació a Cardedeu, com el Consell d'Infants, que treballarà una proposta que passarà directament a la fase de votacions un cop comprovada la seva viabilitat tècnica. Ara mateix ja està obert el termini per a la presentació de propostes fins al 30 d'abril.